Bé, hola, bona tarda a tothom. Dir-vos que primer estic molt contenta d'estar aquí i bé, pels que no sapigueu què faig o que no em conegueu, deveu preguntar-vos qui és aquesta, què fa aquí, no? Doncs bé, jo soc artista. Soc artista. Per a mi la paraula artista, no sé si us passa a vosaltres, per a mi és molt potent. Clar, és un nom que té moltíssimes connotacions, però per a mi artista és algo tan extraordinari que inclús em costa de dir soc artista. A vegades em sembla pedant, no? Però és el que soc. Per tant, artista, des de ben petita, potser tenia 5-6 anys, que vaig conèixer una flor en concret, que és el nenúfar, que popularment es coneix com a flor de loto, i em va semblar el símil perfecte per a un artista. A mesura que vaig anar creixent i coneixent diferents artistes, vaig entendre que l'artista és algú que creix a pesar de totes les adversitats que troba, igual que la flor de loto, que passa totes les capes de fang i brutícia i a pesar de tenir unes situacions molt complicades com poca llum, poc oxigen i estar en un entorn molt, molt dolent pel seu creixement, aflora d'una manera meravellosa. Així ho he vist jo sempre, no? Però això no passa moltes vegades. Tenim una sensació estranya quan sentim artista. Segurament la meitat de vosaltres, si no m'equivoco, esteu pensant, artista, uau, que interessant, no? Que guai, i coincidiu amb mi. Però l'altra meitat segurament esteu pensant, i a mi què? Una altra d'aquestes perroflauta que... Bueno, és el que sol passar, és el que em sol passar a mi. Per tant, el que és artista, és cert, ho soc, però així us dic que, a més, soc artista urbana. Moleu una mica més. És encara més guai, no? Suposo. Per què? Perquè s'ha posat de moda. O perquè ho han posat de moda. Artista urbana ara mateix és algo que està guai perquè ho veiem a la tele, surt als anuncis de cotxes. Jo he vist anuncis de cotxes de fons i a mi m'han contractat a Seat i a diferents companyies importants perquè està en el moment en ple rendiment, no? És algo molt xulo. I a més, quan heu anat de vacances, segur que heu fet fotos a un gran mural i això està molt bé. Llavors aquí ja tenim potser el 80% de vosaltres que deu pensar, ah, doncs no està mal, aquesta noia potser ens va explicar alguna cosa interessant. Però què passa si us dic que aquesta és la meva eina? Aquí està el problema, no? En el moment que la gent veu aquesta eina, que jo vaig a una paret, em fico a pintar, em preparo, tinc tots els esprais al costat, aquest esprai què fa per mi? Em tatxa. O sigui, la societat, no sé si m'ha sortit gaire bé, la societat ja directament em tatxa només pel fet de tenir un esprai a la mà. I accepto i conec una societat anti-esprai, no anti-graffiti, perquè hi ha grafitis i grafitis. Per tant, tinc el dilema, només començar, dic que la gent em mira malament. La gent em jutja, neixen uns prejudicis molt forts contra mi, contra la meva feina, contra la meva passió, allò que més estimo, i sempre ho faig amb esprai. Per tant, quina solució tinc? Cap ni una, sóc el dimoni. Per tant, això em perseguirà sempre i no podré fer una altra cosa que assumir-ho i tirar endavant. La gent em mirarà amb una mirada una mica desconfiant i diran, alerta, té un esprai. Per tant, ja tenen tots el dret de, a pesar de veure una noia senzilla, amb un munt d'esprais i una paret enorme, ja venia amb els prejudicis, uns prejudicis molt forts, els quals jo tinc que assumir. Preguntes com, ja has demanat permís per fer aquesta paret? I veuen la grua al costat, inclús balles i cartells, no molesteu a l'artista. Però m'ho pregunten, ja has demanat permís? Dic, bueno, sí, l'Ajuntament fa molts mesos enrere vam fer un contracte, no? Va ser algo seriós. O t'han posat alguna multa o has estat a la presó per fer això? Descaradament m'ho pregunten. No, jo mai he fet vandalisme. O sigui, fa 4 anys treballava en una oficina i he decidit dedicar-me a pintar amb esprai. Així que no sé el que és pintar un tren, no sé el que és això. Inclús els Mossos d'Esquadra venen a veure i em porten Aquarius i el que necessiti, perquè pateixen per mi, els encanta el que faig, no? I, ui, tu devies ser superperillosa de jove. Sí, realment sí, però no pels esprais. O sigui, era tremenda, però qui no ha sigut tremendo? Llavors, clar, això me porta a moltes situacions en les quals dic, bueno, hem passat, no passa res, però ja són prejudicis. Per tant, en aquest moment, què em toca fer? Arromangar-me i donar-me compte que, desgraciadament, soc
bueno, desgraciadament no, però desgraciadament s'ho prenen així perquè sóc dona, sóc jove i sóc grafitera. Perquè al veure l'esprai, grafitera. Ni muralista, ni il·lustradora, ni artista, artista urbana, grafitera. Grafitera, què estàs fent? No? Llavors, clar, aquí ja em trobo amb un problema en el que jo, què puc decidir? Ficar-me en contra del que està passant o prendre una actitud una mica més bueno, empàtica i dir, pues, potser els hi falta el coneixement o la cultura de conèixer algú com jo que es dedica a això i que facturo, soc autònoma, m'ho prenc seriosament, viatjo per tot el món, tinc un mànager que treballa amb mi, som un equip, m'ho prenc en sèrio. Llavors, clar, amb tot això no hi puc fer res. Però quan veuen la meva obra, tot canvia. És el que a mi em sobte. Al principi, quan agafo l'esprai i començo a fer quatre gargots, no passa res. Però a mesura que la meva obra va evolucionant, em trobo que hi ha una comunicació espectacular. Les meves obres, pels que em coneixeu, sabeu que se'm coneix per fer dones amb força, amb mirades molt, molt decidides per tot el món. Acostumo a fer pèls roges, que són foc, però tenen una mirada trista, una vida passada, però a més tenen convenciment, com jo soc, no? Com intento ser. També faig homes. Homes que et miren i et jutgen d'alguna manera. Llavors, què està passant aquí? Que aquelles mirades que venen contra mi, amb aquells prejudicis, es tornen i aquella persona que ha vingut amb totes aquelles preguntes incòmodes, què passa? Que calla, aprèn i no diu res més. Ve tots els dies i finalment se n'oblida de mi. Jo sóc el canal. I finalment, a través de la meva obra, succeeix algo meravellós, que és un aprenentatge. Ells de mi i una mica jo d'en ells. Jo sempre dic que la meva obra, he descobert que l'art, l'obra d'art, succeeix en el camí. No succeeix al final, no? Durant aquella gent que em diu, he pensat això quan he vist una obra teva, m'has fet sentir l'altre. Per a mi és molt important. I una cosa que he descobert també és que, a pesar de que són edificis molt grans i que realment poden intervenir en el que és el dia a dia de tothom, la gent ho accepta, ho necessita. I em sorprèn molt perquè quan acabo les meves obres em diuen ostres, m'has fet plorar, m'has emocionat, no sé què hi ha en els ulls que fas. Jo penso que les meves obres són un missatge que perduren el temps. Jo faig la meva obra però després aquella mirada segueix treballant. Com aquests mitjos rostres. La gent es sentia nerviosa al mirar-los i només és un ull. Llavors, clar, em dono compte de que ens hem oblidat de llegir-nos uns als altres. Sí que ens jutgem, ens mirem de dalt a baix, però no ens mirem als ulls. No sé si us ha passat a vosaltres, a mi m'ha passat moltes vegades, que m'he enamorat repetides vegades al transport públic. Durant 3 segons eterns, aquells ulls m'han fet sentir 1000 coses, a pesar de que no el veuré o no la veuré mai més, però quins ulls, no?, més bonics. I segurament us han trencat per dins i els recordareu sempre, aquells ulls, més que unes paraules. Doncs trobo que això s'està perdent i no em sentiré mai vençuda i seguiré insistint en aquestes mirades que diuen tantes coses a pesar de ser només pintura, no? Perquè està funcionant. Necessitem emocionar-nos amb només uns ulls, només una mirada. Llavors, una cosa que realment sempre tinc i que em diuen que és una de les meves millors eines és la paciència. Tinc una paciència gegant i considero que és algo molt important en la meva feina. A part de tenir l'esprai, és molt important el fet d'aguantar, ser una mica pedagoga i ensenyar tot el que sé de la meva feina, perquè al cap i a la fi la gent que ve li mou la curiositat. Però com he dit, sóc dona, sóc jove i sóc grafitera. Fins ara us estava comentant els problemes que em comporta l'esprai, però hi ha un problema bastant gran en aquesta societat. Sóc dona i sóc jove. I estic sola. I estic pintant amb una grua. I pot venir qualsevol, sigui on sigui, i dir-me el que sigui. I segurament per ser dona encara és més senzill. Per tant, en aquest cas, tinc que assumir que em faran preguntes que potser no m'agradaran gaire i venen i em diuen, per exemple, però això ho fas tu sola? Clar, què respons amb això? Clar que ho faig jo sola. Què esperes que vingui moltíssima gent? Per què no ho puc fer jo sola? Què és? Perquè és gran. Per la magnitud, que és difícil. No, a poc faig les coses. Simplement he de seguir treballant. O em pregunten, i a la teva parella li sembla bé? Aquestes preguntes, us asseguro que podria portar una samarreta darrere
que hi hagués les respostes, perquè a tots els murals em pregunten això. O la grua la portes tu sola? Doncs millor que la meva Volkswagen, i més o menys, vull dir, també és bastant gran la meva Volkswagen. I porto tots els dies una grua, menys els caps de setmana, no? I no m'ha passat mai res, vull dir, fa 4 anys que la porto. Llavors, clar, aquestes preguntes es repeteixen, es repeteixen, es repeteixen. I una de les coses que em molesta, que realment és només l'única, que em pica una miqueteta, les altres es puc acceptar, és... Jo també ho sé fer, això. Vale. D'acord. Molt bé. Tu també ho saps fer. Llavors jo porto, segurament, perquè va llegir un dia que són més de 10.000 hores que has de portar fent una cosa per aprendre, per ser professional. Jo les porto segur, les 10.000 hores, perquè fins fa un any només, o sigui, treballava tots els dies de la setmana i els diumenges fa no res que tinc festa, no? Llavors m'hi passava moltes hores treballant i treballant per aprendre, per ser com els altres, per arribar a un nivell òptim i ser professional. I us asseguro que en el punt que estic he treballat tant, en 4 anys he fet més de 300 murals i ja en sé suficient. I ve algú i te diu, jo també ho sé fer això. Imagino que és pel coneixement que tenen de que un spray, això, està clar que no és difícil, està clar que no és complicat, és apretar i ja està. Però fes que això funcioni, fes que surtin obres espectaculars, fes que passis dies amb coherència a l'aparent, no? La gent creu que és algo instantani que tenim dins del cap, i no, requereix moltíssima, moltíssima, moltíssima preparació. Per tant, una mica donant la raó als prejudicis, us vull ensenyar el que creu la gent que faig. Segurament a algú li sonarà. Podeu dir en veu alta quin és aquest personatge, eh? Exacte. Exacte, una mica ràpid, però sí. Bueno, doncs, amb algun matís i alguna diferència, però oi que l'heu reconegut ben ràpid? I no sé si l'he fet en pocs segons, l'he fet en molt pocs segons. Està una mica desproporcionat, però no tinc distància. Doncs aquí veieu el Mortadelo, jo també li veig el Mortadelo. Us penseu que és una casualitat que el tenia dins del cap ara mateix? Això són hores i hores de tècnica i us dic que quan tenia 3 anys el meu pare el dibuixava totes les servilletes que trobava als restaurants i jo l'imitava després. Per tant, aquest Mortadelo no sé si és el dibuix que he fet més vegades a la meva vida. Però després la gent quan el veu diu, no, saps dibuixar qualsevol cosa. No, tot és preparació, tot és tècnica, tot és moltes hores d'intentar. I no ho estudies en cap lloc. Per tant, has de ser caparrut, tenir paciència i passar-t'hi moltes hores, no? Per tant, una de les coses que a mi em sap més greu és justament això, no? Que creguin que la meva obra es fa sola. Per què passa això? Perquè el primer que faig, imagino que és quan veuen tots aquests gargots. La paret no estava així, ho vaig fer jo. Clar, necessites unes quadrícules, unes medicions per poder fer tota aquesta interpretació de la realitat, no? Els clients, quan contacten amb mi, volen algú que faci alguna cosa coherent, volen algú professional, no volen quedar malament. És una paret molt gran, això fa 30 i pico per 12 o 13. Vull dir, és gran, 2 mesos pintant això. No pot quedar malament aquell ajuntament o aquell alcalde. Per tant, són 4 mesos, 5 mesos de preparació prèvia. Vaig allà, vaig a veure a la gent, agafo molta informació sobre la història, sobre què són ells, què volen, què fan, i em trobo en una situació en la que aprenc moltes coses d'ells, ells aprenen moltes coses de mi, i es crea una simbiosi, sorgeixen moltes amistats, i quan jo entenc qui són, començo a treballar. Llavors, la preparació del mur és saber quant medeix d'alt i ample i jo saber el que són les mesures per poder ficar les obres. I després faig aquests gargots, perquè és la meva quadrícula. És un sistema que em vaig inventar perquè, clar, no sabia realment altre. Les quadrícules em fiquen molt nerviosa, soc molt espontània jo. I necessitava una mica més de marxa, més divertit. Quan faig això, la gent s'enfada, no té paciència, em diuen que també ho saben fer i de sobte sorgeixen aquestes figures que s'acaben convertint en això. Jo sóc aquesta d'aquí, aquesta petitona d'aquí. Que sou una mica millor. I bé, doncs, clar, quan passa això, com us deia abans, durant aquests 2 mesos que estic jo pintant aquí, sorgeixen amistats increïbles. I ara heu vist com fa servir l'esprai. Aquesta obra està en una fotografia, no podeu veure els traços.
Però en realitat, amb 3 hores, si em doneu 3 hores, penso que poden sorgir coses bastant, bastant més elaborades. Com us deia, és paciència, és tècnica i sobretot és passió. I els artistes urbans, algo que és molt, molt important per mi, és que creem per vosaltres, pel món, per tal d'emocionar. Oh, ja està. Ara sí, penso. Gràcies.